El Departament de Territori, Habitatge i Transició Ecològica de la Generalitat ha anunciat una inversió de 833.872 euros per impulsar la millora integral de l'estació d'autobusos de Lloret de Mar, una actuació que vol modernitzar aquest equipament clau per la mobilitat del municipi i per la imatge que ofereix als visitants. Les obres, que començaran previsiblement a la primavera del 2026, serviran per actualitzar i dignificar les instal·lacions d'una infraestructura que cada any rep milers de passatgers. Estem molt contents que la Generalitat de Catalunya hagi fet aquesta inversió per millorar la terminal d'autobusos, que val a dir que és una de les més importants de tot Catalunya i que tant els veïns de Lloret de Mar per connectar-se amb l'àrea metropolitana o alguns altres indrets de Catalunya i del territori, com també molts i milers de turistes, doncs ens han visitat i ens visiten i utilitzen diàriament. La veritat és que la terminal d'autobusos de Lloret de Mar no estava en les condicions que tocava des de fa ja molts i molts anys, tocava un canvi important, una millora important de manteniment i millora, com deia, i la veritat és que arribarà des del primer semestre del 2026. La Generalitat de Catalunya ha dit que farà aquesta inversió, que juntament amb dues parades més a urbanitzacions arribarà l'import a uns 800.000 euros, que esperem que millori tant l'asfaltat, les voreres, les papereres, els bancs, com també la transformació dels lavabos per tenir una terminal d'autobusos digna i diguem, adient a un municipi turístic com el nostre, un municipi que venen més d'un milió de turistes cada any i també que tenim 45.000 veïns i veïnes que moltes vegades s'han de desplaçar, ja que no tenim ni metro ni tren, per tant és la nostra via de desplaçament de transport públic i per tant estem molt agraïts a la Generalitat de Catalunya que hagi fet aquesta inversió per millorar la nostra terminal d'autobusos. L'estació d'autobusos, situada al cor de la vila, és un punt de pas essencial per residents, estudiants i turistes, i amb aquesta remodelació es vol aconseguir un entorn més modern, més segur i més funcional. Aquesta millora s'emmarca també en la voluntat de reforçar el paper de Lloret de Mar com a destinació turística sostenible i connectada, adaptada a les noves necessitats de desplaçament i amb una infraestructura pública més accessible i integrada al teixit urbà.